laterals aquí al front, i Bindi simbolitza saviesa, simbolitza concentració, simbolitza la capacitat per veure el món amb uns altres ulls. I relacionar aquesta idea amb la lectura ens sembla una idea estupenda. La pintora va dir, si un no s'atura a atendre el sol o la fresca i a sentir el cant dels ocells o els grits de la nit, tot li sembla del mateix color, un color de gos com fuig, que és una barreja de tot plegat. Cal aturar-se i afinar els sentits per distingir que cada mot té el seu color. Que ens els està il·lustrant la Mària Menarap,